Els 10 electes del consistori infantil, sorgit de les delegacions dels grups de 6è de primària de les 5 escoles de Ripoll, van tornar a reunir-se ahir en ple per traslladar les propostes sorgides a classe, votar-les i traslladar-les al govern municipal adult perquè hi trobi solucions. Les propostes van girar entorn de la millora de l'enllumenat públic, l'arranjament de la senyalització i l'entorn de les ermites de Ripoll o la col·locació de nous passos de vianants. I avui he portat les següents propostes. Que quan es glaça o neva, vigilar les posades i fer o posar més coses al poble pels esquerrans. Algunes de les propostes anunciades van ser aprovades per unanimitat, d'altres per majoria i algunes, poques, no van reunir els vots suficients. També n'hi va haver que van quedar sobre la taula perquè l'equip de govern adult ja les està treballant. Tant el consistori adult com l'infantil consideren que l'experiència constitueix una lliçó de democràcia de la qual tots aprenen. Ens dona l'experiència de com són els religiosos adults i coneixem una mica l'Ajuntament per dintre. Nosaltres pot ser que no hi haguem pensat, per tant és una altra mirada, és la mirada des del punt de vista de l'infant, que evidentment és més crítica i a vegades doncs, és més clara. Durant el ple d'ahir, els regidors infantils van comunicar la seva intenció de seguir promovent activitats en benefici dels nens i nenes malalts de càncer, així com de participar a la propera fira de les 40 hores amb una parada. Els diners que s'hi recaptin serviran per ajudar que tots els alumnes puguin realitzar activitats als centres educatius, ja siguin sortides o extraescolars.